passeu per la taula número... Blanes va acollir ahir diumenge la quarta edició de la Caminada per la Salut Mental, una marxa popular que té com a objectiu sensibilitzar la ciutadania dels trastorns mentals i alhora promoure l'activitat física com a factor clau en el benestar físic i mental de totes les persones. Enguany han participat en l'esdeveniment una 80ena de persones que van cobrir els 5 quilòmetres de distància que té la caminada a peu pla i arran de mar. Significa donar a conèixer aquest tema, aquesta problemàtica social que en tenim molta i a vegades ens fa por fer-la pública i crec que cada dia hem de perdre més els tabús i les pors i mostrar al món tots com som, que tots som persones fantàstiques i crec que això ajuda, aquestes coses ajuden a fer pública i que la gent ens doni suport. Cada dia sembla ser que la societat es troba més problemes d'aquests i edats més joves. Per tant, hem de tenir en compte també tots aquests infants a vegades i adolescents que necessiten ajudes i que a vegades les famílies no sabem on anar. I a través d'una associació pots començar a engegar, posar fil a l'agulla, que diguem, per tirar endavant els teus problemes. Marxa per la salut mental jo crec que ja és un clàssic a Blanes. No ens hem d'oblidar, no? Hi ha moltes malalties, algunes són a nivell més psicosocial, altres són a nivell psiquiàtric, però realment s'ha de donar visibilitat, no? A aquest tipus de malalties. No només al malalt, sinó crec que també recolzar els familiars que també la pateixen, no? I crec que fer aquest tipus d'actes és molt simbòlic però un contingut molt potent. Jo crec que també és molt important, no? que aquest tipus de malalt tingui el seu moment de lleure, el seu moment d'esbarjo. A través de l'organització de la caminada, l'entitat organitzadora va decidir col·laborar en l'ajuda a les persones damnificades del País Valencià per la Dana i van recollir 300 euros. Bona part d'aquesta xifra s'ha assolit gràcies a la suma del 30% de les donacions fetes amb les inscripcions de participació en la caminada i una altra part es va sumar a través d'una guardiola solidària. A més, l'Associació Família i Salut Mental de Girona i Comarques va fer una aportació directa per arrodonir la xifra final.